Alberic ja viu amb sentiment la Setmana Santa. Costums i tradicions s'han reunit aquest cap de setmana en el municipi on veïns i visitants han gaudit de la celebració. El diumenge de Rams és el dia d'Alberic, el gran dia d'Alberic, el dia que ens reivindiquem com a poble i que engalanem el nostre poble i tots ens sentim orgullosos de ser fills i filles d'Alberic. Haveu pogut comprovar la gran participació per part de la població, ja t'he dit que és un dia molt especial i este dia és quan puguem escriure el nostre nom com a poble en majúscules. El concurs de l'Ensisam se calcula que més de 60 anys, però el diumenge de Rams s'evoca a segles passats. No podrien definir una data exacta, però està per damunt de diversos segles el que es celebra així i bueno, és algo que a més es viu molt especial, és que som confrares, és que som creients i és que no ho són també, la veritat. I bueno, què dir-te com a alcalde, que estic molt emocionat de la resposta per part de la gent i també gràcies a vosaltres per una vegada més estar així. Al voltant de les 11:30 del matí es va realitzar la tradicional benedicció de palmes i rams a l'ermita Mare de Déu de Cullera i posteriorment es va celebrar la processó fins al Temple de l'Esperit Sant, on va tindre lloc una solemne Eucaristia. Al voltant de la 1:30 del migdia va començar una altra de les celebracions que fan diferent a Alberic de la resta de municipis en el diumenge de Rams. Es tracta de la celebració del tradicional concurs de l'Ensisam, on cada any les associacions i els particulars competeixen per oferir la millor hortalissa. Venguem en la paraeta per a minusvalis d'Alberic. Així tots són associacions, però nosaltres som els minusvalis d'Alberic. Sí que és que no estan bé, pues estem venguent per a ells. Estic molt content perquè tots els que tenia ahir, mira el que me queda. Que ha tingut bona venda, de veritat, de tot, clar. Des de les 7 del matí s'hi preparant la paraeta, ens han portat els ensisams i ara venguent. I ara quan acabem, doncs m'ho anirem a dinar. Ui, més de 20 anys vinc, perquè això és molt emocionant. Sobretot ara la festa de l'Ensisam i després per la vesprà, així normalment fan una banda de música, fa un concert i després baixen els sants per cavall i després cada un el destinen a una casa. I en aquesta casa l'arreglen molt bonicó i després van visitants a visitar tots els sants per les cases. És que la meva parella no coneix això, entonces hem vingut avui per a veure-ho i disfrutar-ho, clar està. El jurat té en compte diversos aspectes per a triar els millors ensisams, com el color, el gust o l'arranjament de l'ensisam. El procés, el concurs dels ensisams, n'hi ha 12 paraetes que els ensisams es proporciona a l'Ajuntament. Antigament era el llaurador el que el proporcionava. Avui, com no se fa res de tot això pràcticament en l'horta, se demana a una empresa, una cooperativa, i la cooperativa mos es fa. I l'Ajuntament es reparteix a tota persona que demane una quantitat. Igual pot ser 50 que 100 peces que 150 peces. Han passat paraeta per paraeta arreplegant 2 ensisams dels millors que ells creuen que tenen i ara estem valorant-los per donar-los un prèmit. Un primer, un segon, un tercer, un quart i fins a un quint prèmit. Des de l'Associació Valenciana d'Agricultors han mostrat un any més el seu suport a aquesta tradició. Un any més, és una tradició ja de molts anys, és el concurs de l'Ensisam del dia de Rams i Alberic és avui una referència en tota la comunitat valenciana en este dia gran de festa. I crec que al final el que se premia és el bon fer d'uns ensisams que són estupendos, d'unes penyes que col·laboren i participen i que al final el que fem és revaloritzar el que del campis, que és una alimentació supersana i estupenda. I crec que així en la muntanyeta és una paraula major vindre el diumenge de Rams al concurs dels ensisams. Una jornada en la qual es van viure moments de passió, fervor i sentiment al municipi d'Alberic en el diumenge de Rams com a inici oficial de la Setmana Santa.